Per què serveix preparar-se cada dia? Per què serveix no rendir-se mai? I el més important, per què serveix tenir sempre algú al costat? A CaixaBank sabem com n'és d'important sentir-se acompanyat. Per això estem al teu costat quan ens necessites i et mantenim el preu de les assegurances de salut i de vida i de l'alarma sense pujades durant 3 anys. CaixaBank. Tu i jo. Nosaltres. Informa-te'n a caixabank.cat. La collita de l'oliva repetirà els mals resultats de la campanya de l'any passat per culpa de la sequera i les altes temperatures. La collita pot fer caure fins a un 70% la producció de l'oli. Com a conseqüència d'això, se n'incrementarà el preu i les reserves d'este producte baixaran els propers mesos. Demanen a Salut que també es vacuni de Covid i de grip als treballadors de les residències geriàtriques, ara que ja han començat la campanya de vacunació. Així ho ha demanat l'Associació Catalana de Recursos Assistencials, ja que considera que és un element clau per aconseguir una millor immunització dels geriàtrics. El bisbe de Tortosa, Sergi Gordo, ha aconseguit avui una entrevista a Canal T, la primera a un mitjà ebrenc. El prelat assegura que està molt content amb la rebuda que ha tingut el territori i s'ha marcat com a primer objectiu aprendre i escoltar. Gordo s'ha compromès a treballar per fer una església més inclusiva i oberta. L'Institut de Flix és el primer de les Terres de l'Ebre en oferir un cicle formatiu de grau superior en energies renovables. Esta nova línia educativa es veu com una oportunitat per fixar gent al territori davant el previsible augment d'aquestes infraestructures a la zona. Coneixerem la millor vermuteria de Catalunya, que és a la Ràpita. El racó del vermutenc ha obtingut esta distinció en l'última edició dels Premis Binari i des de llavors atreu visitants de tot el país. I avui Canal T compleix 10 anys. El 28 de setembre de l'any 2013, l'antiga l'Ebre Televisió i l'original Canal T es van unir i van passar a dir-se Canal Terres de l'Ebre, posant així en marxa un projecte de cooperació únic i pioner a Catalunya, que ha servit per crear el principal grup mediàtic de les Terres de l'Ebre. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. La sequera i les altes temperatures han perjudicat un any més la collita de l'oliva i els mals resultats de la campanya del 2022 es repetiran per segon any consecutiu. Una altra mala collita que podria fer disminuir fins a un 70% la producció d'oli, i això es traduirà en un increment del preu i en els propers mesos baixaran també les reserves d'este producte. Per segon any consecutiu es preveu que la collita de l'oliva sigui molt menor de l'habitual, sobretot a les comarques del Baix Ebre i del Montsià. En alguns punts d'aquestes comarques la producció pot caure fins a un 70%, un fet causat per les altes temperatures en l'època de floració. Per contra, la Terra Alta i la Ribera d'Ebre no es veuran tan afectades. Aquí s'esperen pèrdues punta del 60 al 70%, que és veritat també que aquest sector s'afegeixen a que també l'any passat també vam estar una mica per aquí i per tant són 2 anys seguits en la qual cosa, bueno, hem de treballar, estem treballant en veure com podem ajudar aquest sector a que supere l'any, perquè és qüestió de superar l'any, i també com ajudem a les cooperatives, perquè 2 anys d'entrada molt més baixa de producte també, evidentment, això suposa una baixada. No? Aquesta baixa producció s'ha vist reflectida en l'increment del preu de l'oli d'oliva, una baixa producció que suma a les poques reserves d'oli que hi ha tant a Catalunya com a la resta de l'Estat. En aquest sentit, des dels serveis territorials d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, animen al consumidor a comprar el producte local. És veritat que portem 2 anys de sequera a Terres de l'Ebre, però no només a Terres de l'Ebre, sinó a tota la península, i per tant les reserves d'oli no n'hi ha. Quan poguéssim tornar a tindre tothom les produccions més o menys que teníem, això s'hauria de solventar, però també penso que també hem de ser conscients de que els productes agrícoles, en aquest cas l'oli,
tenen un cost. Tenim molt bon oli a les Terres de l'Ebre i que moltes vegades comprem oli que no és de les Terres de l'Ebre. Per tant, que la gent vagi i que compre les cooperatives, que és producte de proximitat i segur que bastant més baratos dels 10 euros per litre que tu me comentaves. Pel que fa a la sega de l'arròs, la sequera i les restriccions d'aigua imposades a les comunitats de regants finalment també tindran un efecte negatiu sobre la producció d'arròs al Delta de l'Ebre, que Gómez preveu que se situe en torno a un 30% menys. L'Associació Catalana de Recursos Assistencials espera que el Departament de Salut es pronunciï a favor de vacunar el personal de les residències geriàtriques al mateix temps que els usuaris i usuàries. Així ho ha demanat la presidenta d'aquesta associació, l'empresària rapitenca Cinta Pascual, just l'endemà de l'inici de la campanya. Pascual considera que la vacunació simultània de grip i Covid seria clau per aconseguir una millor immunització als geriàtrics. És més còmode, és més fàcil, la gent té allà els sanitaris li diuen vinga, va, i per tant posar la vacuna en aquell moment és la clau perquè hi hagi un percentatge de professionals vacunats més alt i no tinguin que demanar hora i esperar el procés habitual. Ells saben perfectament que és la millor manera i tots sabem que la immunitat als centres geriàtrics és la clau per a lluitar contra la Covid i també contra la grip, que a nosaltres quasi tant ens fa por una cosa com l'altra. El bisbe de Tortosa, Sergi Gordo, ha visitat avui Canal T, en la que ha estat la seva primera entrevista a un mitjà ebrenc. Gordo s'ha mostrat molt content de la rebuda que ha tingut el territori i ha explicat que s'ha marcat com a primer objectiu aprendre molt, conèixer i escoltar els consells. El bisbe de Tortosa es mostra decidit a impulsar les directrius del Papa Francesc i portar el mandat de l'Església Universal a totes les parròquies. Així s'ha posat com a prioritat per als propers anys, treballar per fer una església més inclusiva i oberta. A més, Gordo s'ha mostrat decidit a enfortir la relació amb altres institucions i organismes territorials per treballar junts en un objectiu comú, ajudar els que més ho necessiten. Com que l'altre veig un germà, que per això rezo el Pare Nostre, i si és, no és pare meu ni teu, sinó que és de tots, vol dir que sempre l'altre per mi ha de ser un germà, també doncs, em posava al servei, crec que ens hem de posar tots al servei, de qualsevol persona, sigui qualsevol credo, religió, confessió. Mira, el dia de l'entrada a Tortosa doncs, vaig estar molt content i vull posar aquí de manifest i agrair-ho molt que hi havia en el primer banc germans cristians d'altres confessions. Sí, sí. Aquest punt d'ecumenisme, per suposat, el diàleg interreligiós també, i també vaig tenir molt en compte les autoritats, que poden ser de qualsevol també religió, o fins i tot des de l'agnosticisme o la no creença, però hi ha un punt en el qual sempre ens trobarem, que és en el servei i el bé comú. I en això un bisbe i un cristià no pot estar al marge. Amb això ens hi hem de posar tots mans a l'obra, sempre tenint en compte els més desvalguts, els més necessitats. La central nuclear d'Ascó ha modificat el protocol de seguretat després de l'accident del 2021 que va acabar amb la vida d'un bomber. Ho ha explicat els responsables de l'Associació Nuclear d'Ascó Vandellòs II en un fòrum nuclear celebrat a Barcelona. Els fets van passar el 24 de novembre de fa 2 anys, quan es va produir una fuita a l'edifici elèctric mentre es feia un manteniment del sistema contra incendis. L'accident va morir un bomber i 3 persones més van resultar ferides per inhalació de diòxid de carboni. Ara els protocols han millorat, segons explica Ferran Terrassa, director dels serveis tècnics d'ANAP. Aquests canvis de protocol, però, explica el mateix Terrassa, que no passen per un increment d'equipaments de protecció per al personal i la modificació es redueix a un simple canvi de gestió del treball. Fue causado por un error humano, que ahora ya está explicado porque obviamente hubo una investigación muy, muy profunda y efectivamente las prácticas de trabajo de cómo se ponen los bloqueos en los sistemas de control de incendios para ir a trabajar allí y cómo se gestionan los trabajos en planta a raíz de ese suceso se han cambiado y mejorado, ¿no? Para que eso no vuelva a suceder. Es un control administrativo, ¿vale? Entonces es asegurarte que antes de poner en servicio un equipo o un sistema, todos los trabajos que estaban afectando a ese equipo y a ese sistema
han finalizado y todas las pruebas previas que se requieren para certificar que esas modificaciones han sido satisfactorias están completadas y certificadas. I seguim parlant d'energia perquè l'Institut de Flix s'ha convertit en el primer de les Terres de l'Ebre que ofereix un cicle formatiu de grau superior d'energies renovables. És una línia educativa de nova creació que des del centre es veu com una oportunitat per oferir a la gent poder quedar-se al territori amb el previsible augment d'aquestes infraestructures a la zona. L'Institut de Flix imparteix des d'este curs el cicle formatiu de grau superior en energies renovables. És l'únic centre de les Terres de l'Ebre que l'imparteix. Davant la creixent oferta laboral en el camp de les energies renovables i la futura previsió d'augment d'aquestes energies al territori, el centre veu la incorporació d'este nou cicle com una oportunitat que ofereix a la gent per poder fixar-se al territori. Hi havia molta demanda de professionals i molt poca oferta de gent que s'hi vulgui dedicar, tant en aquests sectors com en molts altres diversos. I és un problema que ens trobem en tots els camps tècnics. Aquest cicle intenta fer això, intenta juntar aquestes dues necessitats, la necessitat de professionals i la necessitat de feines qualificades. Un cop acabat el cicle, els estudiants podran dedicar-se al manteniment i a la supervisió d'obres de parcs solars i eòlics. En eòlica sortiran un perfil més de... Poden supervisar els muntatges dels parcs, manteniment sobretot, perquè hi haurà més manteniment que supervisió d'obra, i bàsicament és això, supervisió i manteniment dels parcs. Al final hi haurà un nucli urbà que també tindrà fotovoltaica i eòlica, que seran sistemes híbrids que suposarem que també tindran sortida per allí. Més que per la producció en gran escala d'electricitat, també aniran al nucli urbà a treballar en llocs de treball així. El perfil dels estudiants d'enguany a Flix són persones que ja han estudiat altres cicles del camp de l'electricitat i amb els nous estudis volen complementar la seva formació. I seguim a la Ribera d'Ebre perquè el ple del Consell Comarcal ha aprovat els ajuts per a llibres escolars i llars d'infants d'este curs. Ha estat en el primer ple del mandat on també s'ha focalitzat algunes de les línies mestres per aprofitar al màxim l'arribada dels fons nuclears. El ple del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha aprovat les bases que han de regular els ajuts per a llibres escolars i l'assistència a llars d'infants per al curs 2023-2024. En concret, els ajuts per a llibres preveuen subvencions entre 65 i 130 euros per a alumnes entre 3 i 6 anys, entre 100 i 200 euros per a nens fins a 12 anys i entre 125 i 250 fins als 16 anys. D'altra banda, els ajuts per a assistència a llars d'infants aniran entre els 60 i els 120 euros per jornada completa i entre 45 i 90 euros si s'assisteix mitjançant jornada. Els municipis i les comarques d'interior hem de tenir clar que la nostra aposta de futur passa per una diversificació econòmica, però també per un manteniment i reforçament dels serveis socials i educatius, i crec que en plenari d'avui donem bona mostra d'aquesta activitat. D'altra banda, el ple del Consell Comarcal va aprovar el nomenament de nou de Josep Maria Sáez com a gerent. La decisió respon a la necessitat de treballar des del Consell Comarcal per aprofitar al màxim l'arribada dels fons nuclears, tant a nivell d'administració com també d'empreses. Hi ha molts diners i hi ha temps suficient per executar coses. Per tant, la gran feina que tenim totes les administracions, començant pel Consell Comarcal, però no només, també els ajuntaments i els agents econòmics, és coordinar-nos, arribar a consensos mínims i posar-los en valor i que siguin els projectes que acabin tirant endavant amb aquest finançament extraordinari. Al final, els territoris que se'n surten són aquells que saben on van. Si no aconseguim uns consensos mínims, ni la Ribera ni cap territori se'n surt. Josep Maria Sáez fins ara ocupava la direcció de l'IDC, un càrrec que passa a l'exdiputada flixanca Norma Pujol. La millor vermuteria de Catalunya és a la Ràpita. El racó del Vermutenc va ser guardonat amb esta distinció en l'última edició dels Premis Binari. Este local compta amb més de 70 marques de vermuts diferents. Si hi ha algun moment típic a les Terres de l'Ebre i arreu de Catalunya és el moment del vermut, un moment de desconnexió amb amics o família. I el territori està d'enhorabona, ja que la millor vermuteria de Catalunya es troba a la Ràpita. El racó del Vermutenc, que obria les portes l'any 2021, ha estat guardonat amb aquesta distinció en l'última edició dels Premis Binari, un premi que li ha donat molt de prestigi. Arrel d'haver guanyat el premi sí que m'ha vingut molta més gent de fora. És com hi ha gent que... el terme vermuturisme, que no sabia ni que existia, però segur que sí que hi ha una tendència de gent que va visitar diferents llocs i sobretot en tema de vermuts o també en vins. Ah, m'ha vingut gent de Barcelona, del Prat de Llobregat, de Granollers, en fi, de totes bandes, inclús de fora,
vingut gent de fora, hi ha molta gent del nord que ha tingut curiositat, que han vingut aquest estiu, i ho han passat de boca en boca i hi ha vingut més gent de vacances aquí i han tornat a vindre. Una vermuteria que obria les portes l'any 2021 amb l'objectiu d'apropar les diferents varietats d'aquest producte, i és que ja compta amb més d'una setantena de marques de vermut diferents. M'agrada molt tastar vermuts nous, descobrir-ne. Principalment tinc de catalans, però també tinc de comunitat valenciana, tinc d'Aragó, tinc de Galícia, d'Astúries, de Madrid, Andalusia, de totes bandes, i també tinc uns dos, tres estrangers, italians i francesos. I un bon vermut no és vermut si no va acompanyat d'una tapa variada, i és que un dels seus aperitius estrella és el chanchullo, en el qual s'hi barregen patates gruixudes, olives farcides, piparres, musclos i salsa d'aperitiu. Així que, com els agrada dir a lo racó del vermutenc, salut i bon vermut! I avui, 28 de setembre, fa 10 anys que dues empreses privades, cadascuna amb la seva respectiva freqüència de televisió digital terrestre, es van unir i fusionar per començar a operar com a empresa única d'un projecte de televisió local i renovat. Va ser tot just el 28 de setembre de l'any 2013, quan l'antiga l'Ebre TV i l'original Canal T van passar a dir-se Canal Terres de l'Ebre, posant en marxa un projecte de cooperació únic i pioner a Catalunya, que ha servit per crear el principal grup mediàtic de les Terres de l'Ebre en l'àmbit dels mitjans de comunicació audiovisual. Obrim les portes del nou canal Terres de l'Ebre i comencem des d'aquest punt, des del plató, que és el centre neuràlgic d'aquestes noves instal·lacions. És el moment en què s'estrenaven les emissions de Canal T ara fa 10 anys. Una televisió, aquesta casa, fruit de la fusió d'Ebre TV i Canal Terres de l'Ebre. D'allí en va sortir Ebre Digital SL, l'empresa operadora que ha donat imatge i so al mitjà de comunicació que prefereixen els ebrencs cada vegada que sintonitzen la televisió. Més de 100.000 espectadors no poden estar equivocats i ja han fidelitzat el canal pel qual s'informen i s'entretenen amb identitat ebrenca. Crec que el més important d'això és, com deia Joan, que hem reforçat l'imaginari de Terres de l'Ebre d'una manera molt potent. Fa 30 anys la gent era de la comarca del Montsià o de la comarca de Ribera d'Ebre. Avui en dia tots són ebrencs. Això és un fenomen que potser algun dia s'haurà d'analitzar fins i tot sociològicament. Crec que aquí fa falta un estudi. I aquesta és la premissa més important que hi ha damunt de qualsevol mitjà de comunicació, i per suposat el nostre. És a dir, el primer i principal dels nostres mitjans de comunicació és que transmetem allò que ens afecta. És a dir, si hi ha algun fet que és noticiable, notable, però no és del territori, no té tanta transcendència com, no sé, doncs que els caçadors estiguin de vaga, per exemple. En dades, més de 30.000 peces audiovisuals informatives, centenars de programes i directes i més de 15.000 entrevistes, a més de 200 professionals pels que Canal T ha assegut la formació, l'experiència i el trampolí a mitjans i empreses autonòmiques i estatals. I durant aquests 10 anys, la televisió no ha fet més que créixer i adaptar-se a les noves maneres de comunicar. Ens va plantejar ja fa molt de temps un repte important, que és saber arribar a través de qualsevol mitjà a qualsevol persona. I s'ha de retre homenatge. La gent que hi ha darrere per fer avui aquest programa és molta gent, molts professionals, molt talent. Per tant, tot aquest talent que es transmet amb peces audiovisuals, ens és igual per on es vegi, la tele, el mòbil, la tablet, l'ordinador, i si en un futur apareix alguna altra cosa, nosaltres estarem allí. Canal T s'ha convertit en una televisió referent a nivell informatiu i d'entreteniment, però també ha tingut un paper capdalt en el projecte estratègic de la marca i de la vegueria de les Terres de l'Ebre. Crec que han sigut decisives per a acabar de quallar aquesta consciència dins del territori, però també això crec que no està prou valorat encara per a projectar el territori. Jo a vegades, quan vas a defensar el teu producte, a vendre, i dius venen més turistes a les Terres de l'Ebre gràcies a que les Terres de l'Ebre s'han projectat molt més. Possiblement és exagerat, hi ha molts factors que intervenen, però vull recordar una cosa, que això sí que recorda la gent una miqueta més gran. Abans de les televisions locals, sempre diem, és que a TV3 o a Televisió Espanyola o a les televisions només sortim quan passen coses dolentes. Això va acabar de canviar en les televisions locals. A Canal T l'avala l'audiència, la ciutadania, les institucions i la finestra que ha suposat a través de la xarxa projectar el territori a tot Catalunya. Tal quantitat suposa el contingut que generem, que fa poc més d'un any que es va posar en emissió un segon canal, Canal T24, que aviat commemorarà l'any del seu naixement. I dels 10 anys de Canal T a l'any del Centre Audiovisual de la Vegueria, l'edifici que alberga aquest mitjà de comunicació, entre d'altres, com diverses ràdios i mitjans digitals, i també Canal T24, una efemèride que tindrà lloc en aquest cas el dia 20 d'octubre.
d'octubre, quan es celebrarà l'aniversari de l'obertura d'aquestes instal·lacions. Des de llavors i fins a final d'any, Canal T farà notar les seves emissions aquestes efemèrides i celebracions. La nova edició del Festival Artèria de Tortosa girarà al voltant de la natura, la tecnologia i la ciència. Del 13 al 15 d'octubre, la dansa, però també altres disciplines artístiques, sortiran al carrer en diferents espais emblemàtics, com són el Castell de la Suda o el Parc Teodor González. D'esta manera, el festival arriba a la seva tercera edició, consolidant-se a la ciutat. El talent local i internacional se tornaran a donar de la mà al Festival Artèria Tortosa. Un total de 8 espectacles, xerrades, projeccions de vídeo, masterclass de dansa i teatre, sessions musicals amb disc jockeys i food trucks tindran lloc del 13 al 15 d'octubre. Un festival on la dansa és l'eix principal, però on també hi caben més disciplines artístiques. El que fa és fusionar les arts vives en la natura, en la tecnologia i en la ciència. Un festival que amplia l'oferta cultural de Tortosa, una oferta cultural que des del govern municipal volem potenciar com un eix prioritari i que en aquest cas aquest festival el que fa també és unir diferents disciplines artístiques. És un festival que portarà a la nostra ciutat el talent internacional a l'escenari tortosí, però que també permetrà fer valdre i posar en relleu el talent local que també el tenim. La d'enguany serà la tercera edició de l'Artèria Tortosa amb la intenció de consolidar el festival a la ciutat. Crec que és un projecte consolidat, en moltes ganes de créixer. De sobte, bueno, hi ha moltes idees, hi ha molt de plantejament ja de com poder fer-ho, com incloure a les escoles, els espais arquitectònics, històrics de la ciutat, de com incloure tots els sectors que normalment se queden una mica aïllats de les arts escèniques. El que no volem és que sigui un art elitista només, sinó que pugui ser popular i que sigui per a tothom i a l'abast de tothom, tant a nivell d'entrades com en espais. Enguany els xiquets i els jovens també seran protagonistes del festival. Trobo que incloure les escoles, no només de dansa, però les escoles, totes les escoles, batxillerats, instituts, jo crec que és necessari. I aquí recordo també, de part personal, recordo quan jo tenia 14-15 anys, la falta que jo tenia de conèixer tot això, tenia una mancança que no podia trobar realment. L'espectacle inaugural serà el pròxim divendres 13 d'octubre al passeig central del parc amb una proposta del ballarí Àngel Duran. Dissabte serà el torn de les masterclass, com una de Víctor Callens i Bàrbara Mencés, de dansa contemporània. El mateix dia arribarà el plat fort del festival, l'espectacle Titanes, amb la coreògrafa i ballarina Sol Picó. A la cloenda del diumenge, artistes de diferents disciplines locals i internacionals oferiran un espectacle de música i dansa. I de Tortosa anem fins a la Ràpita, perquè la Regidoria de Cultura ha organitzat més d'una cinquantena d'activitats fins a final d'any. Serà amb un gran ventall d'actes per a un públic familiar i que inclourà la representació d'obres de teatre, concerts, projeccions de cinema, conferències i presentacions de llibres. Els actes tindran lloc a l'Auditori Sixto Mir, a l'Església Nova, al Museu del Mar i a la Biblioteca Municipal Sebastià Juan Arbó. Comencen, a més, tot just avui amb la projecció de la pel·lícula El jove Frankenstein i demà divendres tindrà lloc la representació de l'obra de teatre No vull ser com, de la companyia Les Llorones. La Ràpita té programades més de 50 activitats culturals per aquesta tardor. És una programació que està pensada per a tots els públics, tant per a infants com per a gent gran, com per a un públic una mica més juvenil. Hem pensat una mica en que el públic fos tothom. I la majoria d'aquestes activitats són gratuïtes. I les poques que són de pagament, la veritat és que és un preu bastant popular i bastant assequible, perquè bueno, tant des de la Regidoria de Cultura com l'Ajuntament en general, pensem que la cultura no ha de ser accessible per a tothom i que el preu no ha de ser la pala a la roda, no? per poder-la gaudir. No ha de ser el motiu. Pel que fa als equipaments, val a dir que mantenim els mateixos nuclis, la biblioteca, Església Nova, l'Auditori i també el Museu de la Mar. I aquesta programació de la que vos parlem, en què se basa? Pues se basa en espectacles teatrals, en música, exposicions, activitats literàries i també conferències. El grup riberenc Gebre estrena un nou tema i un nou videoclip. Es titula Sobretaula i és això, una oda a la sobretaula amb la família i els amics, amb ritmes que recorda el pop-rock dels anys 60 i que es va tenyint de nostàlgia per recordar les grans sobretaules amb amics que ja no hi són i que ens conviden a no tenir pressa per marxar d'una bona sobretaula. Yeah.
I amb el Zebre arribem al final de l'informatiu d'avui, però recordin que estem d'aniversari justament avui d'aquesta casa, Canal T, i coincidint amb el nostre desè aniversari, la cadena celebra una programació especial. Serà amb un estret de Magallanes, esta nit, a partir de les 10, amb una entrevista als dos fundadors de Canal T, Josep Maria Arasa i Joan Antó. Serà de la mà de Roger Font i amb un programa que recuperarà, a més, moments molt especials i cares molt conegudes que han anat passant per aquesta casa. Però abans d'acomiadar-nos del tot, volem saber quin temps farà avui. Dani Camacho, tornarà a fer sol avui? Sí, continuament este sol, gràcies a aquest anticicló. I atenció, perquè segurament les altes temperatures continuaran una setmana més. Gràcies, Dani. Doncs que gaudeixin d'un altre dia assolellat. Nosaltres hi tornem demà. Ja ho hem vist, continuem amb la calor a les hores centrals del dia, unes temperatures més altes de les que haurien de tindre per l'època de l'any. Un estiuet de Sant Miquel que es va accentuant any rere any a causa del canvi climàtic. Per això, esta tarda les temperatures màximes superen els 30 graus, sobretot a l'interior. I tot i que ens han llevat amb alguns núvols baixos, han anat desapareixent durant el matí. Les mínimes de nit, sobretot superant els 14 graus a l'interior i una mica més per sobre dels 18 al litoral i prelitoral. Demà pel matí, algunes nuvolades al Baix Ebre, Montsià i Terra Alta, amb tendència d'anar creixent durant el dia. A les hores centrals del dia, com diem, pujaran encara més que avui, arribant a pics de 33 graus a la Ribera d'Ebre i núvols baixos que s'aniran estenent pel territori. I portem, ja ho han sentit, tota la setmana amb temperatures més altes del que seria habitual per l'època de l'any i atenció perquè sembla que la situació continuarà una setmana més. I acabem l'espai del temps ja d'avui amb la posta de sol d'ahir darrere dels ports. Fins demà.